Diu, i com és que no feu servir antics senders que hi havia entre Manlleu i... Perquè nosaltres com a Diputació, l'únic lloc que podem actuar és al costat de les nostres carreteres, és el que anomenem zona de policia o zona d'ús públic, no? Per tant, és en aquesta zona que nosaltres actuem. Actuem en aquesta zona, a més perquè nosaltres pensem que hem d'anar al costat de les nostres carreteres. Per què? Perquè busquem un nou tipus de mobilitat. I segona, allà on es fan servir senders, a la nit, a l'hivern, la gent té molta por, molta inseguretat. Per tant, el nou de la carretera també genera més seguretat. Eh? Sempre penses, si passa alguna cosa, algú em veurà. Això genera molta més seguretat. Tren de la C25, fem, allà sí que fem un petit recorregut, perquè no podem anar per un problema d'infraestructura tècnic o ben bé al costat de la carretera, i per tant no ho sondejarem, passarem pel costat. Si ens creiem les ciutats del segle XXI i la mobilitat en bicicleta i ser sostenibles, realment tots els ajuntaments, seguint els nostres plans de mobilitat, hem anat obrint tots aquells carrils bicicletes per promoure el moviment, el desplaçament sostenible en bicicletes. Llavors, en el moment en què ens trobem casos com aquest que tenim Vic i Manlleu, que són les dues capitals de la comarca d'Osona, és lògic que ja tard o d'hora s'ha de construir aquest vial de carril bici per connectar aquests trams de població. Això ens afecta clarament en l'agut, perquè com a territori estem entre les dues capitals. I a partir d'aquí, jo el que voldria és agrair, sobretot, la Diputació de Barcelona, perquè gràcies a aquest ens, un ens supralocal, aconsegueix doncs, que la construcció d'aquest vial no hagi d'anar sobre les arques de l'Ajuntament de Gurb, sinó que ha d'anar sobre un ens superior, en aquest cas, la Diputació de Barcelona. Sense la Diputació això no fora possible, i en canvi estem convençuts amb una mica d'il·lusió i una mica de ganes de que segur que aquest carril bici tindrà un èxit, sobretot amb l'aparició de les noves tecnologies, bicicletes elèctriques i tots els dispositius que fa que la mobilitat cada dia s'atendirà més cap a aquest aspecte. Es poden llegir com tres missatges a partir d'aquesta aposta que fem, no? Primer de tot, el fet de ser capaços de tres poblacions d'una comarca, dues ciutats importants dintre d'aquesta pròpia comarca i una sobretot amb amplitud d'espai, com pot ser Gurb, per sumar-nos a una infraestructura que ens sembla doncs, que pot ser molt important. I, evidentment, aquí tenia el recolzament de la Diputació, vol dir que per nosaltres això és aquella idea de pensar sobretot per la comarca, pensar sobretot per les nostres poblacions, i sabem que això doncs, és una suma que aportarà doncs, molt per a tots els ciutadans que tenim aquí. L'altre missatge que crec que també es dona aquí és que tenim clar que una infraestructura com aquesta el que fa és apropar territoris, diem que dona oportunitats, que lliga persones i que dona aquesta possibilitat de connectar-nos d'altres maneres, en què em sembla que, pensant en l'última idea, seria el missatge últim que volem donar, que anem cap a unes poblacions que sobretot el que volem i el que volem potenciar és aquesta mobilitat més sostenible, aquestes ciutats més saludables o aquestes oportunitats de ciutats més netes i més d'esport, que donaran doncs, aquesta proximitat amb aquest carril. Hi ha cada vegada més trànsit entre les dues principals ciutats de la comarca i, evidentment, aquest trànsit també el suporta Gurb, i que serà una manera alternativa de desplaçar-nos, i també tots som conscients que en els darrers anys veiem més que mai doncs, a persones, sobretot avançades, jubilats i jubilades, doncs, que caminen més, que van en bicicleta, que per tant aquest foment de l'activitat sana també doncs, hi ajudarà amb aquesta connexió a peu i en bicicleta entre Vic, passant per Gurb, fins a la nostra ciutat de Manlleu.